Mira, la ludificació, la gamificació es pot definir com fer viure experiències de joc amb continguts que però no tenen per què ser-ho, no? I això com es fa? Doncs canviant la mirada. Hi ha una cosa que intento repetir molt, que és estem molt acostumats els educadors, les educadores a crear activitats diferents, no? Crear activitats i tenim la mà trencada en generar activitats que funcionin. Però hem de veure què és el que passa quan una persona està jugant i com es fa viure aquesta experiència, que és un aprenentatge, com amb els mateixos ingredients que es fa quan una persona està jugant. Bàsicament el cor de la gamificació o de la ludificació és la motivació, no? Seria com l'element, perquè quan una persona està jugant, aquell element que és més important és que està motivada a fer les coses perquè sí, perquè tenen sentit. Però també, evidentment, afavoreix, clar, com estàs més motivat, afavoreix un millor aprenentatge. Com a mínim, estaràs aprenent de la mateixa manera com aprenies abans. Per tant, tot el que sigui a partir d'aquí suma. El problema de la relació entre mirada de joc i educació, per centrar-lo només en aquest aspecte, és que potser l'educació ha oblidat el joc, no que el joc no tingui sentit a l'educació. Si mirem com ha sigut al llarg de la història aquesta relació sentimental entre una cosa i l'altra, des dels antics grecs que se sabia que jugant s'aprèn millor. Per tant, la pregunta no hauria de ser com és que ara introduïm el joc, sinó per què el vam perdre. Perquè la que llegeixes els grans pedagogs de la història, tots ells han aprofitat, han incorporat mirada de joc entesa d'una manera o d'una altra en els seus processos d'aprenentatge. Mira, jo la primera cosa que els diria és jugueu molt. És la primera, jugueu qualsevol cosa, qualsevol tipus de joc val. Sobretot perquè el que interessa és veure quins són els mecanismes que fa que jo tingui ganes de continuar jugant. Un cop tingui això és escoltar experiències d'altres persones. I a partir d'aquí ja, bueno, a Catalunya tenim una xarxa de gent que està fent coses superinteressants a través de la gamificació i la docència. Per tant, només que busques mínimament per internet trobaràs moltíssims educadors, formadors que expliquen, a més gràcies a les xarxes socials, això s'amplifica molt. I la tercera cosa, arrisca't. Ara això sí, arrisca't a provar una cosa molt petita. Perquè quan proves una cosa molt petita veus que funciona i també és el teu propi joc, no és la teva pròpia gamificació. A partir d'aquí, tu tens ganes de fer coses més complicades.